I ara sí, la senyora Carme Forcadell. Bona nit. Abans de res, deixeu-me agrair als companys i companyes de l'Assemblea Nacional Catalana de les Terres de l'Ebre per haver-me convidat i també agrair les paraules de les persones que m'han precedit, el Manel, el Joan i el Santiago, i evidentment els companys del Riu amb So, que no us coneixia i m'heu encantat. Ja m'ho ha dit el Manel, ja veuràs, i efectivament tenia raó. I també, naturalment, agrair-vos a tots vosaltres que sigueu avui aquí. El dia 11 de setembre, tots junts vam fer el primer pas cap a la independència. El dia 25 de novembre, tots junts vam fer el segon pas cap a la independència. I vam guanyar 74 independentistes contra 28 unionistes. Vam guanyar. I ara, tots junts farem el tercer pas, aconseguir l'estat propi. Aquest tercer pas serà el més llarg, el més dur, el més costós, ja ho sabíem. Quan vam començar ja ho sabíem, aquí s'ha dit. Per què serà així? Doncs serà així, també s'ha dit, perquè l'estat espanyol ens ho impedirà. L'estat espanyol jugarà brut, molt brut. Ja ho està fent, perquè no siguem independents. Ja ho ha fet, amb amenaces, amb por, amb violència. O no és violència, a més de ser immoral, dir a la gent gran que no cobraran les pensions, quan saben molt bé que no és veritat. O no és violència dir que si som independents sortirem d'Europa i estarem en la misèria, quan saben que no és veritat i que Catalunya podrà decidir si vol o no estar a la Unió Europea. O no és violència dir-nos que som nazis. Tot això i molt més faran. Perquè a partir d'ara ens intentaran comprar i no sabem a qui, ni quan, ni com. I ens faran xantatge i no sabem a qui, ni com. I a més ens intentaran dividir. I nosaltres ja en sabem prou de dividir-nos. No fa falta que ningú ens divideixi. I a més intentaran desprestigiar els nostres líders. I d'això també en sabem. Vam començar amb el president Mas, però això continuarà. Hi haurà més polítics, alcaldes, institucions, i també ens tocarà l'Assemblea Nacional Catalana, també ens tocarà. I per això hem d'estar preparats. Hem d'estar preparats. Aquí s'ha parlat molt de les amenaces, de la por, de que han jugat brut. Ho ha dit molt bé el Santiago, és veritat, tot això ens farà ni molt més. I hem d'estar preparats. Però a mi això no em preocupa tant. Sabeu, a mi el que em preocupa de veritat és que ens diran que ens estimen. Ens diran que ens estimen i que no podem viure sense nosaltres. Això sí que em preocupa. I ens diran que durant 300 anys s'han equivocat i que sí que som una nació i que sí que podem decidir. I diran que retocaran la Constitució perquè puguem votar. I diran que a partir d'ara l'ensenyament ja només serà en català. I diran que ens donaran el pacte fiscal. I això sí que em preocupa. Això sí que em preocupa. No per nosaltres, perquè nosaltres, els que estem aquí, ja ho sabem, que aquest estat ens ha traït sistemàticament sempre. Ens ha enganyat sistemàticament sempre, ja ho sabem. Els que estem aquí ho sabem. Però els que no estan aquí, no que no ho saben. No que no ho saben. I en aquest moment és quan els haurem d'explicar, quan haurem de fer aquesta pedagogia, quan els haurem de convèncer. L'Assemblea Nacional Catalana, l'objectiu principal de l'Assemblea Nacional Catalana és consolidar aquesta majoria social que tenim i arribar a aquelles persones que encara no són independentistes però ho poden ser. Per què hem de consolidar la majoria social? Doncs perquè quan fem el referèndum
tindrem una pressió social, política i mediàtica que no ens podem imaginar. Una pressió molt forta, no només d'Espanya, que també d'aquí, perquè és que hi ha molts catalans i catalanes que no volen la independència. I haurem de parlar i convèncer a veïns, amics, companys de feina, companys d'escala. Aquesta serà la feina. Haurem de consolidar a totes aquestes persones que ja han dit que votaran independència, que ja són independentistes, però que no trontollin quan arribi el moment. I haurem d'arribar a totes aquelles persones que no són independentistes, però que els hem d'explicar el nostre projecte. Per això les eleccions ens han marcat, també s'ha dit, ho ha dit el Manel, ens han marcat on hem d'anar. Hem d'anar als barris. Aquí, a les Terres de l'Ebre, doncs heu d'anar al Godall i al Mas de Barberans, per exemple, que són els dos llocs unionistes. Aquí, a les Terres de l'Ebre, han guanyat els independentistes a tots els pobles menjadors. Però d'allà hi ha un bis, que és a Sabadell, doncs déu-n'hi-do la feina que tenim al Vallès Occidental i al Baix Llobregat. Tenim més feina que aquí. Per això, per nosaltres, les eleccions van ser un èxit rotund. Un èxit rotund. No ens ho podíem imaginar. No ens ho podíem imaginar 74-28. Els que estem allà, els que vivim al costat de Ripollet i de Montcada i de Ciutat de Dia i de Rubí, és un èxit. Aquí potser us ho mireu diferent, però per nosaltres ha estat un èxit aclaparador. Hem guanyat i de molt. Per tant, què hem de fer ara? Doncs hem de consolidar les persones que ja han dit que estan disposades a votar independència i hem d'arribar a totes aquestes persones que encara no hem pogut arribar. I amb aquestes persones és on hem d'anar i hem de fer la feina. I quina feina hem de fer? Doncs els hem de dir que comptem amb elles, que nosaltres farem un procés absolutament democràtic i pacífic. I això vol dir acceptació de la voluntat de la majoria, però reconeixement del dret a la minoria. I els hem de dir que aquest país és tan seu com nostre. I els hem de dir que respectarem els seus sentiments i la seva identitat. Perquè la identitat és individual, cadascú pot tenir la seva identitat. I és normal i hem d'entendre que una persona que ha nascut a Espanya o que té un fill que viu a Espanya o que té un germà o que té uns pares se senti espanyola. Però nosaltres respectarem la seva individualitat, la seva identitat individual, però li demanem que col·labori amb nosaltres construir la nostra identitat col·lectiva com a país. I no és incompatible per nosaltres sentir-se espanyol i voler la independència de Catalunya. Perquè la independència de Catalunya és voler un futur millor per a ells i per als seus fills i per als seus nets. I això és el que treballa l'Assemblea Nacional Catalana. Nosaltres volem arribar a totes aquestes persones i volem explicar que la independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà perquè tots visquem millor. I nosaltres no els farem triar entre el pare i la mare. Per ser català no cal renunciar a res. Per nosaltres ser català és sumar. En aquest país és català qui vol ser-ne. I nosaltres volem que tothom que visqui en aquest país pugui contribuir en la seva construcció nacional. Perquè estem parlant d'un estat millor, d'un estat del segle XXI. Entre tots construirem un estat més pròsper, més digne i millor. I això és un projecte il·lusionador que ens ha d'unir a tots en aquest objectiu comú. Però per això hem de tenir clar, hem de tenir clar quin és el nostre objectiu i no hem de defallir quan arriba el moment. L'Assemblea Nacional Catalana tenim clar que aquest projecte no té marxa enrere. Hem cremat les naus. Hem cremat les naus i hem fet els deures. I hem parlat amb qui havíem de parlar. Hem parlat amb el partit que ha guanyat i amb el partit que ha quedat segon. I no tingueu cap dubte que el projecte va endavant. El projecte va endavant perquè ho volen ells i ho voleu nosaltres. Per tant, hem d'estar molt amatents al que passa ara. Nosaltres considerem que aquest projecte no es pot demorar en el temps. Nosaltres no podem estar
perdent el temps amb un projecte molt llarg. Per molts motius. Primer motiu, perquè si fins ara l'estat espanyol no ha invertit en Catalunya, a partir d'ara encara invertirà més, menys. I per tant, cada dia que passem dins de l'estat espanyol ens empobrim més. Segon motiu, hem de fer aviat el referèndum i hem d'aconseguir aviat la independència, perquè la tensió que tots vivim cada dia amb aquests atacs constants, això no es pot aguantar molt de temps, a no ser que anéssim a base de molta tila, i això no es pot aguantar molt de temps. I tercer motiu, més important, perquè en aquest país hi ha moltíssima gent que ho passa molt malament, molt malament. Hi ha molts nens que estan vivint per sota del llindar de la pobresa, i això un país ric i digne com el nostre no ho pot permetre. Per tant, el procés no es pot dilatar en el temps, però vigilem, no podem córrer massa, no podem córrer massa. Quan nosaltres declarem la independència, hem de tenir assegurat que podrem pagar les pensions, hem de tenir una agència tributària pròpia, hem de tenir assegurat el reconeixement internacional, i això és el que nosaltres demanem que faci aquest govern. L'Assemblea Nacional Catalana demanarà a aquest govern que es prepari ja per poder declarar el més aviat possible la independència, i per això necessitem tenir agència tributària i reconeixement internacional, i per això és el que hem de treballar. A nosaltres ens agradaria, és el que considerem que hem de fer, acompanyar el govern en aquest procés, perquè els processos d'independència sempre s'han fet des del govern. Nosaltres volem acompanyar el govern. Ara bé, també us diem una cosa, si aquest govern no fa el que ha de fer, si aquest govern no està disposat a portar la independència a aquest país, nosaltres tornarem a sortir al carrer, ens tornarem a mobilitzar, perquè l'Assemblea Nacional Catalana tenim molt clar el nostre objectiu i tenim molt clar l'objectiu de la majoria del poble de Catalunya. Però ara encetem una fase en la qual us demano a tots coratge i valentia. Nosaltres hem fet ja la cursa de velocitat. En 2 mesos hem fet una manifestació històrica, una declaració per part del Parlament de Catalunya de que treballaran per la independència i unes eleccions plebiscitàries on sabem les forces que tenim els independentistes i els unionistes. Això ha estat una cursa de velocitat en 2 mesos. I ara ens hem de preparar per a una cursa de resistència. I per a una cursa de resistència, que ho resistirem, ho aguantarem, Santiago, tu ho preguntaves, ho aguantarem. Però cal coratge i valentia. El coratge i valentia que han tingut els tants milers i milers de catalans i catalanes que han viscut en aquest país sense poder dir que eren catalans, ni que tenien un himne ni que tenien una bandera, i que van morir amb una foscor sense ni un bri d'esperança. Perquè d'independentistes n'hi ha hagut tota la vida. L'endemà de l'11 de setembre de 1714 ja hi havia persones, patriotes com nosaltres, que lluitaven per la independència d'aquest país. Ja n'hi havia. Però fins avui, fins ara, fins al 2012, no hem tingut les condicions polítiques, socials, econòmiques per poder assolir la independència. Nosaltres som uns privilegiats perquè podem fer realitat el nostre somni i el de tantes i tantes persones que van morir sense poder-lo veure. I volem la independència no només per motius econòmics, no només per motius polítics, no només per motius culturals, sinó per dignitat. Per retornar la dignitat a totes aquestes persones que abans que nosaltres vam morir, vam viure sense poder dir que Catalunya era el seu país. I si nosaltres aconseguim la independència, els retornarem la seva dignitat i ells les van viure en nosaltres. Els ho devem. També us demano que no caiguem en provocacions. L'estat espanyol ens està provocant. Ens està provocant. Però nosaltres no caurem en provocacions. Hem d'actuar com a persones lliures. No hem de donar explicacions a ningú del per què volem la independència del nostre país. Però no hem de caure en provocacions, perquè el món ens mira. Nosaltres, amb la manifestació de l'11 de setembre, vam posar Catalunya al món. La vam situar al món. El món ens va conèixer. Va saber que érem un poble digne i pacífic, que volíem la independència, que volíem ser un estat d'Europa.
i ara ens està mirant i han de veure que nosaltres no volem mal a ningú. Nosaltres no anem contra Espanya, nosaltres anem a favor dels catalans i catalanes, perquè per a nosaltres tots els pobles són dignes i totes les persones mereixen un respecte. Per tant, no hem de dir res de dolent d'Espanya. Nosaltres no anem contra Espanya i hem de dir que és un país tan digne com un altre i que se'n sortirà de la crisi tan bé com un altre. És més, ens podem sentir més units a una persona de Saragossa perquè durant molt de temps ha format part amb nosaltres de la Corona d'Aragó que no pas amb un rus o amb un alemany. Hem de demostrar al món que nosaltres volem la independència, però que som pacífics, de manera democràtica, que no anem contra ningú. I fins ara ens han guanyat el respecte. Hem col·locat a Catalunya al món i ens han guanyat el respecte del món. Hem de continuar així. Ara bé, res ens ha de fer trontollar. De la mateixa manera que no hem de caure en provocacions, no hem de fer ni un pas enrere la nostra dignitat. Ni un, ni un. I no hem de fer cap concessió, cap cas. Nosaltres el nostre objectiu, el ministre Verd, doncs molt bé, fa més independentistes, és igual. El nostre camí quin és? La independència. No caure en provocacions a la nostra, respectar les nostres lleis i sense fer-ne cas. I ja sé que costa molt, jo us ho estic predicant, a mi em costa molt, jo em prenc molta tila, molta tila. Perquè penseu que a partir d'ara els atacs seran constants i què voldran? Que ens distraguem del nostre objectiu? Ens faran maniobres de desgast per a desviar-nos del nostre objectiu. Doncs nosaltres, el nostre objectiu. Les batalles es perden moltíssimes vegades perquè es menysté l'enemic, l'adversari. Nosaltres no l'hem de menystenir. No l'hem de menystenir l'adversari. No us penseu que tot això que fan del ministre Verd i tot això que em fa més independentistes. Escolteu, a nosaltres sí que ens fa més independentistes, els que ja ho som, però hi ha moltíssima gent que no ho és, que el fa dubtar. El tema de les pensions ha fet dubtar moltíssima gent. A moltíssima gent. El tema d'Europa ha fet dubtar moltíssima gent. Per tant, tenim davant un adversari molt poderós. Hem d'estar molt amatents al que passarà. Hem d'anar tots plegats. Tots junts. Hem de demanar als partits polítics que obliden els interessos legítims del seu partit però que treballen per aquest país. Això és el que demanar i el que demanarem com a Assemblea Nacional Catalana. Vull recordar-vos que el que hem aconseguit aquest poble és una fita històrica. Les independències dels països sempre s'han aconseguit o bé després d'una guerra o bé perquè els poders econòmics ho han volgut o bé perquè els poders polítics ho han volgut. Nosaltres ho aconseguirem perquè ho ha volgut el poble, perquè el poble ho vol. I això és extraordinari. Això ha passat molt poques vegades a la història. Que un poble pugui decidir lliurement el seu futur, que un poble sigui protagonista, que un poble escrigui la seva història, ha passat molt poques vegades. Per tant, ens hem de sentir orgullosos del procés que tots junts hem engegat i que tots junts aconseguirem la independència, perquè hem demostrat que som un poble madur i que sabem el que volem. Només us demano que confieu en aquest poble, que no caiguem en provocacions, que tinguem molt clar el nostre objectiu, que passarem temps difícils, però que ho aconseguirem junts, aconseguirem la fita més alta que el poble pot aconseguir, la seva llibertat. Jo us dic que si treballem plegats, si pensem en els interessos del país, aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i aconseguirem demostrar la nostra dignitat al món. Us demano que col·laboreu amb l'Assemblea Nacional Catalana, que ens ajudeu a fer realitat el nostre somni. I per acabar, vull dir-vos una cita d'un literat francès que es diu Jean Cocteau i que nosaltres la farem realitat. Diu, ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. Visca Catalunya! Visca Catalunya!